Soc Joan Carles Ventura, vull presentar-vos la meva novel·la Em diuen Fletxa, que va ser publicada l'any 2019 dins de la col·lecció Crims.cat de l'editorial Al Revés. La col·lecció és una col·lecció especialitzada en novel·la negra. En el meu cas he escrit una novel·la negra amb il·luminació estroboscòpica perquè està ambientada en l'època de la Ruta del Bacalao, justament on ens trobem, en l'epicentre d'aquell moviment cultural. I la novel·la va resultar premiada amb el Premi Agustí Vehí Vila de Tiana del mateix any, 2019. Em diuen Fletxa és una novel·la policial protagonitzada per un detectiu molt peculiar especialitzat en assumptes nocturns i festius que opera entre les discoteques de l'anomenada Ruta del Bacalao. Ell, d'alguna manera, intenta emular els seus ídols de les novel·les negres, Sam Spade o Philip Marlowe, però en veritat és un detectiu de passo catamoli que no seria capaç de resoldre cap cas si no comptarà amb l'ajuda inestimable de la seva tieta Ampari West, que és una lectora voraç de les novel·les d'Agatha Christie, i del seu col·lega el Tato, que és un policia secreta. El que fa és investigar la desaparició d'una xicona durant les llargues nits dels caps de setmana de la Ruta del Bacalao. Vos recomano llegir Em diuen Fletxa perquè, a banda de l'interès intrínsec que puga tindre el misteri que es conta en la trama, és una novel·la farcida d'elements d'humor, d'elements de paròdia del que són els clàssics del cine negre, dels detectius hard-boiled, perquè hi veureu reflectida tot el que va ser el moviment contracultural de la moguda valenciana dels anys 80, que després va derivar en l'anomenada Ruta del Bacalao, també es parla del que va ser la València d'aquells anys, i perquè us ho passareu molt bé llegint-lo. És un personatge, el Fletxa, que té un carisma especial i, en paraules de Chimo Bayo, és un personatge, el Fletxa, que si lo conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar.